Amb les coses de menjar no s'hi juga. Després d'anys el cervell desperta, no ens quedem quiets, som gent experta. Ens pagueu com si fóssim merda, no tenim por, no tenim res a perdre. Ens traiem el morrió, cridem aquí a ple pulmó. Estem farts, volem ja solució i volem unes millores més dignes, a mesures i també per víctimes, per continuar amb un servei de qualitat. Els nostres salaris cada cop més precaris, condicions de vergonya, això sembla de conya. Continuem amb la feina però no tenim cap eina, sempre més se'ns demana, cridem els que manen. Anem a la vaga i pagar no mana, externalitzades i precaritzades. Anem a la vaga i pagar no mana, externalitzades